CiU, la CUP, Esquerra Republicana, Iniciativa, Gent pel Canvi, el Partit Socialista i el PP són les 7 formacions polítiques que es presenten a les eleccions municipals d'enguany. Aquest divendres tots ells iniciaven la campanya electoral. CiU, per ordre alfabètic, va ser el primer a penjar el seu cartell. A Cardedeu, bona feina és el lema que Convergència i Unió ha escollit per afrontar i guanyar aquestes eleccions. Que l'Amanda Vila, la seva cap de llista, ens explica objectius i propòsits per a aquestes municipals. El lema de campanya, bona feina. Això és el que hem fet aquests 4 anys i el que farem els propers 4 anys amb la confiança de tots els cardedeuencs. Bona feina perquè hi ha un bon equip, l'equip més solvent. La segona formació en penjar el cartell va ser la CUP. Marta Cordomí, nova cap de llista del grup polític, agafa amb ganes aquesta responsabilitat i ens explica per què a Cardedeu ens cal la CUP. Considerem que concentra bastant la idea que tenim de dir doncs això, doncs ens presentem perquè som necessaris, perquè considerem que el nostre discurs no el fa ningú altre a l'Ajuntament. Un discurs obert a la participació, sobretot comptant amb els ciutadans que justament entenem que s'han d'implicar amb la política del poble. Esquerra Republicana, amb Jordi Cots al capdavant, va decidir-se penjar el primer cartell a la plaça de l'Església. Sumant per Cardedeu, és com Esquerra vol afrontar aquestes eleccions. Cots ens ho explica. Bueno, la segona de campanya, com podeu veure, és Sumem per Cardedeu i el que sintetitza és la voluntat de la candidatura de sumar l'independentisme polític i sociològic de Cardedeu per un projecte per aquests 4 anys a l'Ajuntament de Cardedeu amb rigorositat, amb defensar el model de poble i afrontar el període aquest de crisi amb fermesa i idees clares. Gent pel Canvi va ser la següent en penjar el seu primer cartell. Aquesta formació finalment va decidir presentar-se com a grup polític a les eleccions d'enguany i Jordi Abad, cap de llista, ens parla de les propostes del partit per triomfar a les urnes. El nostre eslògan és el millor vot és pel Gent del Canvi perquè comença a ser hora de que a Cardedeu puguem canviar alguna cosa. Proposem a la gent de Cardedeu que si vol canviar l'actual govern que ens voti a nosaltres. I li donarem totes les gràcies i tota la confiança del món. Iniciativa va ser la cinquena força política a penjar el cartell i defensant que ningú pot retallar les teves idees, Carles Guinart, cap de llista, ens parla de com es plantegen aquestes municipals. Nosaltres aquesta vegada hem proposat un eslògan que parla una mica del futur, de quines solucions pensem que hem de reflexionar entre tots pel moment post-crisi. Pensem una mica més enllà, parlem de futur, parlem d'optimisme, parlem de que Cardedeu ha d'entrar en transició, hem de buscar quines maneres podem tornar a agafar l'energia i la força per continuar funcionant com a comunitat. El PSC va penjar el seu cartell a la plaça de Sant Joan. Sabem fer-ho millor és el lema que han escollit els socialistes i Montserrat Cots ens explica per què. Bé, el nostre eslògan de campanya és Sabem fer-ho millor. Som homes i dones de tots els barris de Cardedeu que estem convençuts que sabem fer-ho millor. Oi que sabem fer-ho millor? Sabem fer-ho millor! El Partit Popular va ser la darrera formació en penjar el cartell d'inici de campanya. Ingrid Ruiz, cap de llista, ens explica per què ara és el moment. Considerem que fins ara hem estat vivint unes legislatures amb un tripartit i un bipartit que ens han dut a una situació d'estancament i pensem presentar unes propostes trencadores, un programa molt innovador perquè és realment molt directe, basat en el sentit comú i que esperem que faci entendre els veïns que realment ara és el moment de canviar la situació i que, a part d'això, hi ha una alternativa real per fer-ho. Enguany, l'inici de campanya es va veure envoltat de certa polèmica. Des de CiU es va mostrar el descontent pel fet que el PSC i Iniciativa trenquessin l'acord pres en junta de portaveus on es va decidir que l'enganxada de cartells començaria 24 hores més tard del previst, és a dir, a les 12 de la nit de divendres, respectant el dol oficial. Convergència i Unió va afirmar que abans de les 10 ja hi havia cartells d'ambdues formacions. Pel que fa a Iniciativa i al Partit Socialista, afirmen però que es va acordar suspendre l'inici de campanya fins que acabés el dol oficial a les 12 del migdia. Per tant, exposen que a la tarda ja eren permesos els actes electorals.